hi ha un parell de coses que a mi em sembla que convé retenir. Primer, els treballadors públics que participin no ho faran com a treballadors públics, ho faran com a ciutadans. I per tant li passarà el mateix amb un treballador públic que a qualsevol altra ciutat que s'hagi presentat com a voluntari. No hi ha la condició de funcionari per fer i per participar com a voluntari amb la convocatòria ni el desenvolupament de la convocatòria, no? Hi ha una espècie d'intent del govern de l'Estat de una vegada més, com va fer abans el govern de la Generalitat en la paga extraordinària, doncs de que siguin ostatges els empleats públics d'aquest país amb una controvèrsia entre tots dos governs. Doncs no, francament, a mi em sembla d'un perill considerable que s'intenti fer això, perquè en realitat un funcionari no treballarà a la consulta o el procés participatiu com a funcionari, sinó que el farà com a ciutadà fora d'hores de treball, perquè el diumenge no treballa. Per tant, jo crec que això està absolutament salvat. Què passa? Doncs que el govern d'Estat jo crec que intenta ficar pors, i ho veurem d'aquí fins al dia 9, quines pors més van traient i van situant. I després hi ha una altra polèmica, també des del nostre punt de vista absurda, en relació amb uns altres funcionaris públics, que són els Mossos d'Esquadra, que també des del meu punt de vista és absurda, perquè els Mossos d'Esquadra no són la joguina de cap govern, ni del de la Generalitat ni del govern de Madrid. Els Mossos d'Esquadra compleixen ordres, d'acord amb la legislació vigent, i és el que faran. Per tant, si el govern de l'Estat vol que els Mossos d'Esquadra compleixin les seves ordres, doncs ja sap el que ha de fer. No, hi ha un camí que segurament doncs que com que amaguen però no fan, perquè ningú no té ni legalment ni políticament segurament doncs raons per fer determinades coses que preveuen les lleis, doncs van amagant. Doncs no, els Mossos d'Esquadra han de fer allò que els diguin i que les dictin les lleis, i les ordres avui per avui els Mossos d'Esquadra, perquè el govern de l'Estat ha delegat la competència amb la Generalitat de Catalunya, les dona el Departament d'Interior, o quan fan de policia judicial les dona algun jutge, i per tant no hem de tenir més problemes ni més complicacions que si arriben ordres o hi ha una intervenció per part del Ministeri de l'Interior del cos, doncs estaran les ordres de qui pertoqui, d'acord amb les lleis vigents al país. Però faria bé el govern de l'Estat, el ministre de l'Interior, no jugar ni amb els empleats públics, i especialment no jugar amb la policia, que crec que no ens porta enlloc, i que l'únic que fa és generar doncs pues segurament angoixa amb alguna gent i incerteses amb la ciutadania i por, i davant de la por la història ens demostra que el millor és sortir i participar. I per tant, també des d'aquest punt de vista, crec que quanta més por intenten situar, més contundent serà la resposta majoritària de la ciutadania al carrer i als col·legis electorals.